Torrentins, torrentines, benvinguts al programa número 30 d'este Torrent de Festa. Avui especialment el centrem en la plena actualitat fallera de la ciutat. Com ja sabem, parlem de la dimissió d'en ple de la Junta Local Fallera. Per això anem a entrevistar al regidor de l'àrea, Alfred Costa. Per a parlar d'este tema i de les línies del futur, ens centrarem en els punts calents de l'actualitat. Però també anem a parlar d'altre tipus de festa, com és la de la Mare de Déu dels Desemparats, que arriba fins al barri Sant Gregori. Tots els veïns estan preparats per a este diumenge una gran celebració. I a més, parlarem amb les guanyadores del concurs de declamació que organitza la Falla Camí Reial. Tot això i molt més, junt amb la resta de l'actualitat festiva, és el que conté el programa d'esta setmana. Comencem! I l'actualitat de la setmana ve marcada per un fet insòlit a les falles de Torrent. 23 comissions van demanar la dimissió en ple de la Junta Local Fallera. El ple ordinari del mes de maig va estar protagonitzat per la proposta dels presidents en l'apartat de tràmit extraordinari i presentada per registre d'entrada, en la qual 23 comissions sol·licitaven la dimissió del vicepresident primer i segon de la Junta Local Fallera i, per tant, de tots els seus membres, com a conseqüència de la mala gestió en estos dos anys d'exercici i a la a seva vegada han sol·licitat l'aprovació definitiva de la modificació del reglament faller de Junta Local del 2012. Una vegada llegit el document, se van anar alternant els torns de paraula i se van desenvolupar els temes exposats, com ara l'estancament del reglament faller i la falta de voluntat municipal per atraure-lo endavant, així com la pèrdua de promoció exterior de les falles de la ciutat, així també com una política inexistent des del punt de vista comunicatiu. Finalment, Costa va plantejar en l'assemblea i en este ple de la Junta Local el repte a tots els fallers d'unir-se en l'autogestió amb tal de solucionar estos i futurs problemes per fer un pas endavant i soltar just en referència a l'Ajuntament de Torrent com a intermediari per tal de constituir-se com una federació de falles. Canviem de tema, parlem de solidaritat i de la falla Camí Reial com a replegar 2.500 quilos d'aliments. I és que un any més la comissió va batre el seu rècord, aconseguint més de 2 tones d'aliments destinats a Càritas de la Sagrada Família de Torrent. Esta activitat s'enmarca en el seu cap de setmana dedicat a la Mare de Déu, al costat del concurs de declamació de poesies a la Verge i la seua processó, en la qual van estar presents la fallera major infantil de Torrent i la seua cor d'honor. La comissió va voler agrair a tots els torrentins la col·laboració i la solidaritat dels supermercats Consum Avinguda 98 i el Mercadona de les Amèriques. Però continuem parlant també de molta més activitat. Precisament esta falla va celebrar el concurs de declamació que va guanyar Avinguda, Segon Tram i Àngel de l'Alcàsser. En la categoria infantil, la guanyadora va ser Blanca Jiménez, de la falla Avinguda, mentre que el segon premi va anar a Rocío Velázquez, de la falla Escultor Vicent Pallardó. Des del punt de vista de la categoria infantil B, per als més majorets, el primer premi va anar a parar a Laura Blanco, de la falla Segon Tram, i el segon premi a José Ramón Cuervas, de la falla Santa Llúcia. En quant als majors, el primer premi va ser per a Carla Gómez Campos, de la falla Àngel de l'Alcàsser, i el segon per a Mari Carmen Rollo, de la falla Avinguda. Veïns, visitants, amics i gent del barri van estar presents en este acte un any més, on el més important era mostrar l'amor a la Mare de Déu, així també com els premis de les balconades engalanades. I continuem parlant també de teatre, perquè Antoni Pardo actuà al Teatre Romà. Va representar l'obra Davant i darrere al Teatre Romà de Sagunt en la primera mostra de teatre faller, tal i com varen comentar. Va ser tot un èxit de públic, encara que l'horatge al final de la representació no va acompanyar. Esta iniciativa es suma a una altra de Junta Central Fallera per tal d'unir les falles dels pobles. El passat dissabte es va celebrar a la Pobla de Vallbona la gala dels primers premis d'especial de totes les localitats i van assistir les falleres majors de Torrent, Carmen i Paula, així com els representants de la comissió guanyadora Avinguda en la secció especial infantil i Ramon i Cajal en la secció especial major. Els artistes guardonats van ser Gonzalo Rojas, Pau Soler i Mercedes Taibo en els infantils i Vicent Martínez Aparici, de Burriana, en la secció major.
Continuem i acabem amb les falles de Torrent participant al Besamans de la Mare de Déu. I és que les falleres majors de la ciutat i les seues corts d'honors celebraren el tradicional Besamans acompanyades de la resta de les comissions de la ciutat en l'església de l'Escolania on se va celebrar este tradicional acte. És també la forma en la que les falles col·laboren a la important tasca de Maires, la Fundació Mare de Déu dels Innocents i Desemparats, que manté el treball iniciat pel pare Jofré a València al segle XV i del qual va néixer la imatge de la Verge dels Valencians que cuida i guarda baix el seu mant als innocents i als desemparats. Comencem la primera entrevista de la setmana precisament instal·lats a la Casa de la Cultura per a parlar d'uns dels temes que més ha donat que parlar als casals, però també fora d'ells. Evidentment, no és un altre com el cese d'emissió de la Junta Local Fallera de la ciutat de Torrent. Per a parlar d'aquest tema i de les línies de futur al voltant de l'ENS, anem a parlar amb el regidor de l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Torrent, Alfred Costa. Què tal, Alfred? Molt bona vesprada. Bona vesprada, com esteu? Bueno, pues encantats d'estar així a la casa de tots, com la Casa de la Cultura, per a parlar d'un tema complicat i d'un tema que mai s'havia donat a la història de les falles, com és, bueno, pues a partir de la sol·licitud de 23 de les 29 falles, este cese, esta dimissió de la Junta Local Fallera al bloc, bueno, pues moltíssima gent ha seguit a partir del streaming, a partir de les xarxes socials i d'internet, com s'ha anat desenvolupant aquests plenos extraordinaris, com es troba la situació actualment, regidor, a hores d'ara? Pues a hores d'ara la situació es deu que després d'haver aprovat l'únic element jurídic que comporta el reglament, que parla d'una reprovació, és a dir, el que fa, no sé si formalment això és el que demanen els presidents, però en aquest escrit hem d'entendre que és una reprovació per a la renovació absoluta. En un exercici de corresponsabilitat, el plenari dels presidents, en aquest cas 23, són els que poden parlar, perquè els altres la definició no ha quedat massa clara, diguem-ne que sol·liciten que els dos vicepresidents que ells proposaren i que va ser nomenats, en aquest cas pel president de Junta Local Fallera, siguin cessats. I a canvi, demanant aquesta renovació total, també que l'Ajuntament considere la necessitat de cessar la part corresponent a l'Ajuntament. Diguem que aquest és el primer escenari en el que ens vam trobar en aquell primer plenari extraordinari que vam tindre. En el segon, que és el que es va produir esta setmana en dimarts, la situació era diferent, perquè d'haver-se produït el cessament s'hauria d'haver signat un decret, però abans del plenari ja havien entrat les dimissions formals de tots els membres de Junta Local Fallera, amb la qual cosa no feia falta firmar un decret, per això que ho dius tu d'històric, pues no figurarà, diguem-ne, en els arxius històrics de Junta Local Fallera que s'hagi produït cap cessament. El que s'ha produït és la dimissió en bloc de tots els membres de Junta Local i ara mateix es troben en funcions mentre no es renove i s'acorden, diguem d'alguna manera, els nous càrrecs. Aquesta és la situació actual. Molt bé. A partir d'ara, quina és la, no, la línia de treball de futur, des del punt de vista de l'Ajuntament, també, bueno, i en consens, imaginem els presidents, no? Com se va treballar a partir d'ara? Pues s'ha produït també una atmosfera nova. Vull dir, el fet que s'hagi renovat gran part del plenari de presidents també ajuda a treballar en un altre entorn. És a dir, venim de dos anys en què ha hagut un ambient en aquest plenari de presidents. És veritat que la situació s'ha vingut arrossegant i s'ha consolidat justetet en el moment en què produeix la renovació. Llavors, amb aquestes noves aigües, aquests nous vents que té el plenari dels presidents, entenc, i així ens ho ha fet partíceps, que l'elecció, que en l'últim cas del vicepresident primer sempre recau en l'Ajuntament, hauria d'estar com a mínim consensuada o buscant una entesa. És a dir, el que ens han traslladat a nosaltres és que volen que aquesta persona, entenc, tinga l'autoritat, la independència i la capacitat de formar equip. És a dir, estem les dues parts en condicions de buscar o entendre que ha d'haver alguna persona que es faci el seu propi equip i trobem consens. Lògicament, ara vindran les negociacions, vindran els moviments, entenc, entre les pròpies falles, a favor o en contra, això serà, sí, serà un diàleg, entenc, més intern de casal, que hauran de prendre ells una decisió, però lògicament sempre serà en funció d'eixe equip que este president o presidenta decideix que posar en marxa i que jo entenc ha de ser una persona de transició,
És a dir, jo crec que han canviat les maneres de veure les falles. Vull pensar i vull entendre que des de la declaració del patrimoni les falles són un element a tenir molt en serió. No, ja no podem pensar que són només una festa, són una cosa molt més seriosa. Per tant, jo estic convençut, i ho he llegit, en alguns plans directors d'anteriors juntes locals, que és importantíssim que junta local treballi en dos camins. Jo m'he obsessionat, i això és una confessió, en la vicepresidència quarta, és a dir, l'econòmica. Veníem d'una fase en la que, tot i que era una OAM, no hi havia, diguem-ne, la capacitat d'autogestió que han tingut aquestes vicepresidències quartes durant aquests dos anys. És a dir, s'han enfrontat a molts problemes perquè dins de Junta Local no hi havia ningú que coneguera, perquè no tramitava els expedients econòmics i els procediments administratius com funciona una administració. Mm-hmm. És a dir, s'encarregaven les quatre mascletades de la setmana de Fallera, però el procediment no el feia a Junta Local Fallera. Clar, portem dos anys en què jo he traslladat amb total independència aquestes gestions a Junta Local Fallera. Poden haver eixit millor o pitjor, però han tingut la llibertat de fer-ho. Què ha estat controlant des de fora sense intervenció la regidoria? Que els procediments administratius foren els correctes. Per tant, jo sí que tenia certa, diguem, prescripció sobre la 4. Això què vol dir? Pues que una volta establit ja els termes econòmics, és a dir, ja sabem quin és el pressupost que tenim i com podem treballar, ara es produeix la transició. Ara és el moment en el que la part tècnica de Junta Local pot treballar de manera paral·lela a la part protocolària. És a dir, no tenim el per què confondre les dues vies. És a dir, no tenim el per què esperar que hi ha una vicepresidència que ha d'acompanyar sí o sí a les nostres falleres i a l'acord d'honor, que té un punt de relacions públiques, protocolari, establert... No, pot haver alguna vicepresidència que sigui netament tècnica. Clar. Val? Separar lo que és la part representativa i de gestió de la part, evidentment, tècnica. I, bueno, pues un poquet, no?, també se va plantejar, no?, des del punt de vista de l'Ajuntament, vas plantejar com una tercera via el que és la Constitució com una federació, no?, com una federació fallera, federació de les 29 falles, de cara, bueno, pues a treballar jurídicament en este plànol. Altres presidents varen mostrar i varen dir que l'enfoque del debat realment no era eixe, sinó que volien, no?, el que és treballar en una nova junta local i tirar endavant el reglament. Com, no?, se troba també esta situació i quin punt de vista, no?, se va oferir des de l'Ajuntament? Sí, anem a treballar en les dues vies, vull dir, no abandonem cap de les dues vies. Ara actualment som una OAM, el fet d'impulsar o retar als presidents que reflexionen, jo no he dit que vull caminar cap a una federació, això ho han de decidir ells, lògicament, però possiblement esta nova vicepresidència, si treballa d'una manera més tècnica e independent, tal com jo ja he impulsat eixe camí, la regidoria queda ja en un tercer espai, és a dir, és un espai de col·laboració, no ha d'estar protegint o paternalitzant l'actuació de Junta Local Fallera. Per tant, continuem treballant amb l'OAM, però anem a necessitar una executiva molt forta, una executiva amb autoritat, amb certa independència del plenari, és a dir, que absorbisca de veritat la capacitat de fer coses i de prendre decisions, que això és importantíssim. Val? Però per altra banda, que potser em van entendre mal els presidents, jo no vaig dir demà, és a dir, no anem a elegir un vicepresident que serà el nostre Adolfo Suárez, que farà una transició, no?, i una volta arribada a la democràcia ho deixarà tot establit. No estem parlant d'això, estem parlant de que és el moment, a lo millor, en què ara que entrem, i ho espere, en una PACS establerta entre tots, hi hagi el sossiego o la calma per reflexionar de veritat, d'ací dos anys, tres anys, a qui competa, però que partisca d'ara la possibilitat de reflexionar aquest entorn jurídic, que en altres pobles ha funcionat molt bé, que s'acabaria amb els components a tres bandes en la presa de decisions, que evitaria moltes vegades el que ha ocorregut, per l'experiència que jo he tingut durant aquests anys, d'omissió, és a dir, de prendre les decisions en omissió, no en acció, és a dir, ho faig perquè m'ho demanen, perquè considere que està bé, perquè s'ha fet tota la vida. No, ataquem de veritat els problemes i si podem atacar-los nosaltres sols, és a dir, no necessitem de l'Ajuntament. L'Ajuntament, l'únic impuls que pot donar és l'econòmic. O sigui, els recursos materials i econòmics en mans de les falles perquè s'autogestionen. Este és el clímax. És a dir, com dia aquell, pues, bon vent i barca nova. Ara, el vent l'ha de posar l'Ajuntament. És a dir, impulsar i informar, que és molt important. És a dir, que coneguen de veritat de què estem parlant quan parlem de federació. No és que el regidor tingui el capritxo de que sigui una federació, sinó que els convida a reflexionar sobre aquest altre entorn que n'hi ha.
i després la barca nova, i la barca nova l'han de posar els presidents convençuts de que poden portar-la a ells. Aquesta és la reflexió. A partir d'aquest tema que comentes, no, de la informació, de dotar de ferramentes a les falles, vas comentar en el ple també la iniciativa de l'Ajuntament de crear unes jornades, no, de formatives, d'informació. En què van a consistir exactament? És molt senzill. L'única diferència, independentment de l'autogestió i l'autogovern que tenen els propis fallers i que traslladaran a les seues comissions, no sé si des d'un punt de vista més de, vaig a dir, democràcia participativa, és a dir, les executives d'eixes comissions, ara tindran molt de poder, perquè estaran decidint en què s'inverteixen els diners de les falles. Clar. Ojito, que no és cap tonteria el que estic dient. O de manera assembleària, si és que aquestes decisions les prenen cada un segons els seus estatuts. El que jo estic convidant-los ara mateix és a que, una volta presa la decisió, ho han de fer informats. I ahir hi ha gestors fiscals, és a dir, l'OAM és molt complexa. El Ministeri d'Economia i d'Hisenda està posant molts entrebancs als ajuntaments a l'hora de fiscalitzar els comptes. I un OAM, ens podem entendre o no ens podem entendre, però és un ajuntament xicotet. És a dir, els seus vicepresidents són xicotets regidors, els seus delegats són xicotets funcionaris. És a dir, quan eleven una proposta econòmica s'han de comportar com si fossin un funcionari. Un número de pressupostos, un expedient... Això és molt complicat per a algú que ho fa de manera vocacional. Tu has estat en comunicació i saps lo complicat que és, per exemple, establir una àrea com té València de comunicació i màrqueting. Què vulguerem que tingueren les falles de Torrent? Pues una mascleta de patrocinaes, que les falles pogueren demanar diners a altres entorns, que es comportaren com una mercantil. Sí, l'esponsorització de la festa. Clar, que és més això complicat. No serà possible mentre estigui a l'Ajuntament, perquè com li resulta tan difícil, i la llei, jo no sé si tardarà, la tenen anunciada, de col·laboració entre entitats públiques i privades, és tan complicada ara mateix. El mecenatge famós també. Clar, que els convenis, de mecenatge cultural, de patrocini comercial, tot això és tan complicat de justificar que l'OAM es troba sempre la necessitat de que només entren els cacaus en junta local que venen del pressupost de l'Ajuntament. Bueno, parlem amb els gestors que ja estan portant moltes comissions dintre del cau d'exigències econòmiques, financeres, documentals, vull dir, hi ha moltes falles que fins fa no res encara no estaven registrades en el registre d'associacions. Estem parlant de la tomba, mira els anys que fa, no? Pues, algunes d'elles encara no estaven en el registre d'associacions. Estatuts que molt probablement s'hauran de refer perquè alguns d'ells tindran articles desfasats. No vaig abanderar ara això, però segur que alguns d'ells diuen coses que estan fora de la temporalitat. Però, bueno, si de veritat la modernitat ha recaigut en aquest moment, és moment de que un gestor, algun entès en temes fiscals, algun defensor de l'OAM, que també hi haurà, ens explique les debilitats i les fortaleses. Però només tenint la informació podrem decidir. I ara hi hauran d'anar les executives. De fet, també des del punt de vista, no, de parlàvem de la tecnificació, sobretot, i la professionalització, que és evidentment el punt més feble, que trobem a nivell de totes les falles i a nivell de l'ENS. Bueno, pues una altra via podria ser també l'exemple al millor de València, del Cap i Casal. Són un organisme autònom municipal, però ahir sí que tenen bé definida, per exemple, la figura del secretari, que cobra per ell, per la seva tasca, i que realment és una persona en un perfil tècnic, i que realment, no, és la que s'encarrega de tota aquesta part burocràtica i més administrativa, no? També és una altra via. De fet, aquesta delegació de falles ja estava treballant en aquesta línia, és a dir, no parle de generar organigrames en picos perquè no se me malinterprete, sinó de dotar a la secretaria del pes específic de comunicació, registre, informació, documentació, perquè els que han seguit el run-run de les falles hauran observat que hi havia moltes queixes del punt de vista de actes protocolaris, horaris, assistència segons quins llocs, abans, després, no era l'hora, n'eren més dels que tocava. Vull dir, això és senzillament perquè d'alguna manera funciona el boca a boca, funciona el WhatsApp, es confirmen les coses d'una manera molt voluntariosa, però la voluntariositat i la benevolència a vegades ens porten a cometre errades que per a segons qui no són importants, val? Però per a un altre, potser, quan és d'una manera repetitiva, entenc que no, ja no és justificable. No? Vull que centrem una miqueta el tret en aquest sentit, perquè jo crec que han anat per ahir les coses. És a dir, si haguérem tingut centralitzada la part de documental, és a dir, de connexió entre tots, no haguera sigut a lo millor tan dispersa, probablement no s'hagués dispersat tampoc el missatge com s'ha dispersat, sinó que haguérem centrat el tret. I tu bé ho has dit, vull dir, en València, i de fet, si no m'equivoque, ha sigut el propi regidor de Falles de València el que ha, entenent que és el màxim responsable, ha decidit relevar en secretaria, que ara també hi ha un bon amic, no? Està Estellers, Ramon, exacte, amic de la Confet, i bueno, un professional que jo des d'ací li desitja tots els èxits. Però estàs l'atravessant,
Vull dir, executar. I jo crec que tu corres xisme, crec que fins i tot el reglament interpreta la possibilitat de tindre com una mena de superdirector general o vicepresident executiu, però clar, estem com molts dels consells que té un ajuntament, com que són honorífics, no són remunerats, pues, clar, carregar aquesta responsabilitat a una persona que ve de treballar a les 8 de la vesprada... Molt complicat. És molt complicat. És un moment de reflexió, com dèiem, un moment, una línia de debat que comença a partir d'ara, tema del reglament, com dèiem, també les falles volen tornar a ficar damunt de la taula, el que és el tema, sobretot, no? Sobretot pues això, no? I aprovar les modificacions que estan pendents, què t'han fet arribar els presidents de les comissions? Sí, anem a veure, jo he pogut parlar amb ells perquè... Jo tinc contacte amb prou presidents perquè m'agrada notar i tindre a prop la sensibilitat que ells tenen. Ha arribat un moment, i és veritat que com ara les aigües baixen cristal·lines, n'hi ha molta renovació, hi ha molta gent que tampoc sap molt bé què és el que havia passat. I a l'hora d'explicar resulta molt més fàcil a algú que ve sense els prejudicis carregats fer-li entendre que així només ha hagut un encallament en un dels articles. O sigui, ningú ha posat cap objecció als altres. De tal manera que jo he traslladat també als presidents de manera assossegada plantejar a l'Ajuntament una solució tal com hem fet ara, és a dir, consensuada de tal manera que ningú no puga pensar que és la solució adequada en el moment adequat. Jo crec que estan treballant-la, ja portaven alguns presidents 2-3 mesos, a mi m'agrada utilitzar la paraula manejant el calderet, no? A veure, interpretant, escoltant, no sé què, és veritat que en la transició d'alguns presidents la cosa s'havia quedat una miqueta paradeta. Però jo crec que és el moment, si aquests 4 o 5 presidents acaben impulsant aquesta proposta, jo la traslladaré tal com ells ens la proposen a nosaltres, primer a la comissió informativa i després al plenari, i si això és ràpid, jo m'atreviria a dir que abans de l'estiu podia estar fora. Pues ojalà. I parlant també de la premura del calendari de l'agenda, en un mes sabrem exactament a hores d'ara el nom de les falleres majors de la ciutat, de les Corts d'Honor... bueno, pues conta'ns també, no?, que podem avançar de, sobretot, no?, davant d'este plano i d'este rebombori. Sí. La festa continua, al cap i a la fi, és l'important. Com el calendari està tancat, este matí m'estaven comentant que ja n'hi ha 2 o 3 jurats confirmats, ja sabíem que sí, però ens ho han confirmat oficialment, algun d'ells del Cap i Casal i amb prou rellevància, és a dir, que això ens assegurarà també cert encert, no?, en aquest sentit, i podem descansar tranquils que no hi hagi després ningú comentari. Malauradament, per la informació que crec que tenim, n'hi ha 10 xiquetes que s'han presentat a l'acord d'honor, però aquesta és una situació que no podem evitar. És veritat que els presidents estarien disposats a trencar el reglament per aquestes coses, però bueno, és complicat, jo sé que és complicat. I de les majors, per la informació que tenim, hi havia 5 presentades, el reglament permet prolongar, ho anem a fer fins de divendres a les 21 hores, el termini de presentació. Crec que este matí s'ha incorporat alguna xica més o un parell de xiques més, si la informació que m'han donat no és equivocada. Això vol dir que el dia 18 de juny començarà la trobada, crec que van a la sederia a València a fer una visita al casc antic amb tot el jurat, i el 19, 20 i 21 les entrevistes personals, que és, diguem-ne, el camí d'un somni per a nosaltres, i no sé si és tan dolç per a d'elles, perquè jo sé que és un tràmit que complicat de nervis, però també ho passen bé, també és un moment de convivència. Ho sé, però s'estan jugant una cosa molt important, no? I és difícil que se relaxen i que siguin naturals, que de vegades això passa factura quan aquestes xiquetes se presenten. No sé si arribaran a les 9, ara estaríem pues, això en 6-7, però bueno, queden 48 hores, no sé quin serà el resultat, i jo les anime a les que almenys estan pensant-seu que es presenten, perquè el dia 24 tenim l'elecció. Crec que jugarem amb un espectacle molt atractiu. És una nit que, tot i que la polèmica també ha volgut posar-se damunt de la taula, és molt especial per als valencians, per a la Mediterrània, vull dir, és el solstici d'estiu, és una nit màgica. Jo crec que també ahir confluiran moltes coses, doncs aprofitarem les hades, no? I que passi aquesta etapa i caminem endavant. Pues com sempre, diguem, moltíssima sort a totes les candidates. Nosaltres estarem ahí per a retransmetre-lo, per a contar-ho i per a fer-ho arribar a la gent que no pugui acostar-se fins al Parc Central. Moltíssimes gràcies, regidor, que vagi molt bé, que continuï en bon camí el futur de les falles de la ciutat, i continuarem parlant. Gràcies a vosaltres per la vostra tasca i per fer arribar a tots el dia a dia de la nostra festa, d'estar i de totes. I tant que sí, que així siga. Nosaltres, mira, parlant de festes, com diu el regidor, no acabem així, perquè esta setmana passada els amics de la Falla Camí Reial van organitzar el seu matinal en honor a la Mare de Déu dels Desemparats i el seu concurs de declamació. Anem a parlar amb les guanyadores.
I continuem el programa de la millor manera possible, en un trio de reines de la declamació i de la poesia, perquè són molt joves, molt preparades i, sobretot, molt enamorades de la festa fallera i, evidentment, de la festa a la Mare de Déu dels Desemparats. Són les guanyadores, com dèiem, del concurs de declamació que organitza la Falla Camí Reial. Així que anem a presentar ja a Carla, de la Falla Ángel de Alcázar. Què tal, Carla? Molt bé, i tot. Enhorabona. Gràcies. També tenim a Blanca, de la Falla Avinguda. Què tal, Blanca? Estàs bé? Sí. Contenta per el primer premi? Bueno, enhorabona també. I com no, a Laura, de la Falla Segon Tram Avinguda, guanyadora també de l'altra modalitat infantil. Enhorabona. Gràcies. Pare, sentades les tres, anem pues, a parlar un poquet de poesia i a parlar de falles en general. Perquè conteu-me, xiques, com és la iniciativa esta de presentar-se al concurs de declamació de Camí Reial? Pues jo des de xicoteta m'ha agradat dir poesies i la Verge, al ser fallera i valenciana, pues, què anem a dir, no? I vaig dir, pues me vaig a estudiar una poesia perquè vull dir-la en la Basílica, en la Descoberta, que la reapliqui un poquet tard i la va haver un problema, ho vaig dir després. Però digui, buah, pues ja que me la deprenc pa això, ja que està el concurs, pues la dic. I pues mira. Bueno, i a partir d'ahí el primer premi. És la primera vegada que participaves al concurs o no? No, ja vaig participar fa 2 anys, però no me'n vaig portar res. Molt bé. Però... En el teu cas, Blanca, conta'm. Per què vas participar al concurs de la Falla? Perquè m'agrada. T'agrada la poesia? Bueno, és que Blanca, per la gent que no ho sàpiga, ve d'una família molt fallera i que li agrada molt la poesia, veritat? Perquè qui és la teua germana, Blanca? La fallera major de Torrent. La fallera major infantil de Torrent, Paula. I a ella també li agrada molt lo de dir poesies, a que sí? I conta'ns, com va ser això de ha de prendre la poesia? Va ser complicat o va ser fàcil? Fàcil. Va ser fàcil? De a què anava la teua poesia? De què parlava? De la Mare de Déu, no? Sí. Molt bé. I quant de temps vas tardar en haver de prendre-la? Molt, poquet? Poquet. Poquet. Bueno, molt bé, això està molt bé. I Laura, en el teu cas, com va ser això de presentar-te al concurs? A veure, jo en un principi no iba a participar perquè tenia un altre evento, però me canviaven la fecha d'aquest evento i tenia prisa perquè tenia que conseguir una poesia. Entonces pedí ajuda a Carla Cunyat i su padre Toni Cunyat, que a ellos les gusta mucho hacer poesía y me dejaron una. Entonces me la aprendí y... Molt bé, pues manem un saludo así a la Falla Cotxera, veritat, que són d'allí. Sí. I bueno, mira, i quina sort, no?, que te feren una poesia exprofeso, o sea, aposta per a tu, i has guanyat. Com és aquest moment, no? Quan diuen primer premi, diuen el teu nom, què se sent? Jo no me l'esperava, però, no sé, és muy... Està molt contenta. Molt bé. I tu, Blanca, que en el teu cas, quan diuen primer premi de la categoria dels infantils i diuen pues el teu nom, Blanca Jiménez Vilanova, què va passar? Estaves contenta, no? M'imagine, molta alegria. I m'imagine que la gent de la Falla també, no? Què t'ha dit la gent de la Falla? Que molt bé. Que molt bé. S'han fet fotos en tu, veritat? Bueno, això està molt bé. I Carla, en el teu cas també, com és aquest moment, no?, d'obrir el sobre? Pues en el meu cas, pues, va ser molt impactant perquè jo crec que era la més jove que participava i estava molt renyit. Carla Cunyat també va participar i jo estava ahí tremolant perquè estàvem totes al nivell, estava alt. Clar, perquè Carla és guanyadora de la modalitat adulta, hem de dir, que tot i que són molt joves les tres, és categoria adulta i després categoria infantil en A i B. També que t'han dit en la teua falla, en Àngel de l'Alcàsser, què diuen? Estan supercontents en el primer premi de l'any, vamos, ho estàvem disfrutant un montó tots i, bueno, pues, és una falla que em recolza molt i, pues, no puc dir res roi d'ella. I tant que sí, una falla que ja va per els 51 anys, acabeu de celebrar el 50 aniversari, i una falla que celebra també el 50, en este cas és el de la Falla de l'Avinguda. A tu, Blanca, què és el que més t'agrada de fer en la falla? Què és el que més t'agrada? Jugar amb les meves amigues. Molt bé. Quantes amigues sou en el grup d'amigues? 10. 10 amigues, mare meva. Això és quasi un acord d'honor. I què és el que més t'agrada, a banda de jugar? Fer declamació, veritat? Què més? I... Tirar petardos, també? M'ha xivat, que també t'agrada molt, eh? I alguna coseta més? La crema t'agrada o això és un poquet menys? També? Molt bé. Laura, en el teu cas... Perquè tu sí que has sigut fallera major infantil de la teva comissió, en quin any? 2015. En el 2015. I com va ser aquest any també? I en general, què és el que més t'agrada de la festa? Aquest any me'l vaig passar molt bé. Vaig fer moltes... Vam fer un grup de... Que encara que seguim quedant... Que bé. Sí.
I el que més m'agrada de les falles, a part de la declamació, la cavalcada, els playbacks i els divendres quan vaixem a dinar. Ara això està molt bé, va, i damunt tenir una plaça tan xula, veritat, allà a Xutxats, que bueno, pues se li disfruta molt. Després en Carla, claro, Carla total la conegueu, en el 2013 va tindre l'oportunitat i la sort de ser fallera major infantil de Torrent. Ja ha plogut, ja ha passat. Ja ha plogut, ja, sí. Bueno, què recordes, no?, també d'aquest any? Ara estàvem ahí fora i estava pensant, buah, quan estàvem en les proves estàvem ahí assustadíssimes totes, però s'ho passarem molt bé. Claro, perquè per la gent que no sàpiga, aquest escenari de la Casa de la Cultura és el que històrica i tradicionalment sempre ha sigut el de les proves amb el jurat. Bueno, pues com veus que ja comencen en no res, en un mes tindrem fallera major infantil sí, de Torrent? Sí, i jo estic ahí tremolant perquè la meva cosina s'ha presentat a la cort i sobra una xiqueta i estem ahí... Bueno, pues manarem molt d'ànima a totes perquè s'ho mereixen i bueno, al cap i a la fi és el que passa, no?, en la festa de falles, malauradament sobre una xiqueta, però bueno, n'hi ha molta oportunitat perquè després pots ser fallera major, pots repetir de la cort d'honor infantil fins i tot l'any següent si vols, si te quedes fora. És molt major. Sí, sí, ah, és molt gran, sí, en el teu cas. Any. Bueno, però bueno, si no, pues fallera major, sí, que també n'hi ha. No tenim un problema i vindrà tot. Clar que sí. Bueno, xiquets, pues moltíssimes gràcies a les tres. Passeu-lo molt bé. Participareu en el concurs de declamació de Junta Local. Blanca, te vas apuntar? No ho sé. No ho saps encara. I tu, Laura? Sí. Tu, Laura, sí. De majors no tenim, jo Carla, no puc, però... Se podria fer. Se podria fer, pues mira, que una prengue... Una petició per les falles. Que prenga nota, no? La nova Junta Local Fallera, pues mira, un concurs de declamació adulta. Pues moltíssimes gràcies i que vaig molt bé. Gràcies. Nosaltres deixem la declamació de banda i ens anem fins al barri Sant Gregori. I nosaltres continuem en més protagonistes, evidentment, en els amics del barri Sant Gregori, perquè el mes de maig continua sent el mes de la Mare de Déu dels Desemparats i se viu intensament a l'altra punta de la ciutat, al barri Sant Gregori. Han organitzat tota una festa en el seu honor este pròxim diumenge. Per a parlar d'això tenim així Andrés Mena. Què tal, Andrés? Com estem? Hola, bona tarda. I també tenim a Miguel Ángel. Què tal? Com estem? Hola. Bueno, preparats per a parlar de la festa i del que han preparat, conteu-nos com va sorgir esta idea de fer una festa en honor a la Mare de Déu dels Desemparats al barri. Pues la idea surgió a partir del año pasado, cuando la Mare de Déu fue a la curra. Entonces un día yo comentándolo con mi hija Alejandra dijimos, oye, ¿y por qué la Mare de Déu no podría venir al barrio puesto que tenemos también ahí ermita? Total, que un día hablando así hablé con Javier, que es el frutero de la ermita, que es cofrade, y le comenté, yo digo, oye, ¿la Mare de Déu podría venir a barrio San Gregorio? Y me dice, pues ¿lo habéis pedido? Digo, pues no, pero nosotros pues a lo mejor podríamos estar ilusionados en que viniera. Total, que empezamos así un poquito en broma y ya hablamos con varias personas, ya me junté con Miguel Ángel y dijo, oye, Miguel Ángel, ¿qué te parece si intentamos que la Madre de Déu pueda venir al barrio San Gregorio? Y ya hablamos con la cofradía y nos pusimos, ya te digo, y empezamos así poquito a poco y lo solucionamos y al final pues nos dijeron que sí, que podría venir, si nosotros teníamos un programa preparado y todo en orden. Total, que y así empezó. Bueno, ara parlarem d'este programa perquè no van a parar en Torreta diumenge. Miguel Ángel, parlàvem, no?, que és un acte que naix de la gent del barri, com està contant Andrés, però que també participa, evidentment, l'associació Pintor Benedito i també la Falla, no? La Falla. Son dos agentes sociales muy, muy importantes en el barrio. Entonces, han prestado toda la colaboración y así hemos empezado. Salimos desde la cruz, la cruz que hay a la entrada del polideportivo Anabel Medina, porque allí era donde se ubicaba la antigua ermita de San Gregori, que es la que da nombre a nuestro barrio. Claro. Entonces, pues hemos querido que desde aquí salga la procesión un poco hacia el barrio. ¿A quién hora comenzará aproximadamente el diumenge el acte? A las 10:30, estamos citados en la cruz, allí habrá unas palabras y de allí saldremos en procesión hacia el barrio. Haremos todo el recorrido hacia el barrio, las dos calles, y luego ya la pasaremos adentro dentro del patio y ahí es donde ya se harán todos los actos que tenemos programados. Bueno, pues ya que esté Miguel Ángel, contanos, ¿quién acte tenéis preparado? Porque tenéis misa de campaña, ¿no?, si no me engañe. Sí, hay misa, pero bueno, antes las chicas de la Falla y del barrio están ensayando la danza para por delante de la Virgen, pues cada vez que pare o cada vez que se le diga algo,
pues ellas hagan el baile, la verdad que se lo están trabajando mucho. Muy bien. Y bueno, también es una cosa que va a estar muy bien. Luego allí sí, allí habrá una presentación, habrá misa de campaña, luego el grupo Val de Torrent hará una actuación y luego, bueno, pues haremos un vino de honor y pasaremos el día. Luego por la tarde pues habrá versos a la Virgen, en fin, un poco de declamación. Bueno, calendari complet en honor a la patrona dels torrentins, i és que, com se viu també al barri Sant Gregori, esta festa. Estàvem parlant, Andrés, bueno, pues de lo important, no?, que per al barri que arribi la Mare de Déu, i de fet, bueno, pues arriba la imatge original, no?, la que es venera a l'ermita, no? Conta'ns. Nada, allí tenemos todos muchísima ilusión, muchísima, y eso que precisamente en el barrio Sant Gregori, pues, valencianos, hay pocos, ahí la mayoría pues son de Cuenca, de Albacete, de Jaén, de todos los sitios, pero eso no quita para que la ilusión sea la misma o más, ¿me entiendes o no? Nosotros estamos súper ilusionados de hacerlo lo mejor posible para que toda la gente que venga pues que disfrute y pase un día súper agradable con nosotros. Y sobre todo porque la Mare de Déu al final es de tots, no entén evidentemente procedencia. Yo te digo que hay muchísima ilusión y la gente se ha volcado con la Mare de Déu en actividades, en cosas, y yo te digo, esperando, deseando que llegue el domingo y sobre todo que haga buen tiempo. Sí, de seguro que sí, ¿no? Porque tenemos esta calor, Miguel Ángel. Sí. Y esperemos que, a lo mejor que no siga tanta, sobre todo por la gente que va a bailar y la gente que va a estar en la misa de campaña. Sí, sobre todo por la lluvia también. Bueno, pues ahí seguro que no pasará res. El que anem a fer, si vols, Miguel Ángel, Andrés, es convidar a la gente, ¿no?, a que s'acoste al barri. Y bueno, pues teniu les càmeres per a vosaltres, o sea que... Bueno, y también aprovecho, Aitor, para dar las gracias, ¿no? Por la falla se ha portado fabuloso, la Asociación de Vecinos, demasiado, y también, bueno, pues el Ayuntamiento se ha volcado con nosotros. Dar las gracias también a la Junta de la Virgen, a los cofrades, que nos han dado todas las facilidades para que la Virgen pueda venir. Es la primera vez que se hace algo así, que la Virgen va a un barrio, está todo un día allí. Entonces estamos, la verdad, como dice Andrés, muy ilusionados y con muchas ganas, de verdad. I tant que sí, perquè això, bueno, pues és la primera vegada que passa. Estem segurs que no serà l'última, perquè vaig ir de categoria. Des d'ací saludem també al president Jorge de la Falla Barri Sant Gregori, a la gent de tot el veïnat. Miguel Ángel, de l'Associació de Veïns. De l'Associació de Veïns. I no res, que tingueu un molt bon dia, que disfruteu. També tengo que decirte, perdona, que ha habido entidades que han colaborado, como por ejemplo Mercajardín, otras empresas privadas que nos han ayudado un poquito para poder... si sea posible hacer este evento. Y tan que sí. También se lo agradecemos desde aquí, pues, la ayuda que nos han prestado. Per suposar que sí. Nosaltres acomiadem els amics de Sant Gregori i la setmana que ve tornarem a parlar amb ells, perquè sé que al barri se torna a preparar la tronadora Reis. Esteu molt en forma tots. Això ja serà la setmana que ve. Ara toca parlar de la Mare de Déu. I nosaltres amb ells acomiadem el programa d'esta setmana. El que anem a fer és donar pas a l'agenda d'activitats d'este cap de setmana. I no res, ens acomiadem pràcticament ja. I acabem l'agenda festiva d'esta setmana amb el concurs de paella de verdures de la Falla Sant Valerià. Serà a partir de les 11 del matí d'este pròxim diumenge al carrer L'Horta. I del carrer L'Horta ens anem al barri Sant Gregori, perquè l'associació de veïns, la Falla i el veïnat estan preparant per al matí d'este diumenge la festa en honor a la Mare de Déu dels Desemparats. Serà a partir de les 10:30 des de la Creu del Terme de Torrent fins al barri Sant Gregori. I nosaltres acomiadem el programa d'esta setmana així, a la Casa de la Cultura, on dins d'unes setmanes les candidates a Fallera Major de la ciutat i Cor d'Honor van a viure una jornada de nervis, d'il·lusió, però també, bueno, pues de molta alegria. Seran les proves amb el jurat. Tot això us lo contarem també en el nostre torrent de festa. La setmana que ve entrenem per a la tronadora Reis. Tot això i molt més, ja ho saben, serà dins de 7 dies. Disfruten i que siguen feliços!